socis o col·laboradors, voluntaris i amics i seguidors de Mans Unides. Espero que estigueu tots bé. La pandèmia, malauradament, encara no ens permet fer gaires trobades presencials i us trobem a faltar. Però no volem renunciar a explicar-vos el que estem fent i sobretot el motiu de la nova campanya de Mans Unides que, com sabeu, té lloc sempre la primera setmana de febrer. El lema d'enguany és "La nostra indiferència els condemna a l'oblit" i posa l'èmfasi en la realitat de tants milions de persones, de nenes, de nens, d'homes i dones que, degut a les grans desigualtats que patim en aquest món, pateixen fam, pobresa i viuen en unes situacions que perpetuen aquesta injusta realitat. Seguim des de Mans Unides, com ja fa més de 63 anys, treballant en la lluita contra aquestes injustícies. Aboguem per un estil de vida que no sigui tan individualista ni tan egoista, perquè això ens fa còmplices en la generació de la pobresa i sovint descarrega sobre els més vulnerables la responsabilitat d'aquesta precària situació. A Mans Unides pensem que la pobresa és una conseqüència de l'egoisme imperant en les nostres societats i per nosaltres és indispensable recolzar processos de desenvolupament en què es valorin les capacitats individuals de les persones i es fomenti la participació comunitària. En la nostra nova campanya d'enguany, "La nostra indiferència els condemna a l'oblit", denunciem un fet massa sovint repetit sobre la nostra manera d'anar per la vida centrats en nosaltres mateixos, que condueix els més pobres i els més vulnerables a l'oblit. Com podem passar pel costat d'una persona que necessita ajuda i no aturar-nos? I en el nostre cas, des de Mans Unides, com podem passar de llarg de milers de milions de persones, d'homes i dones, nens i nenes, en aquests països més empobrits del món i no ajudar-los, no allargar-los la mà? En qualsevol manera, volem definitivament despertar consciències i promoure la solidaritat entre tota la nostra societat, perquè és de justícia i sabem que és donant com es rep. És per nosaltres urgent aturar-nos a analitzar aquesta realitat amb una nova mirada que revisi amb honestedat les diferents causes que segueixen impedint que milions d'éssers humans puguin viure una vida més digna. I en perspectiva històrica i una mica d'optimisme que em caracteritza, podem afirmar que algunes dades importants ens mostren grans avenços, com és, per exemple, l'esperança de vida en néixer, que ha millorat en moltíssims països, en quasi tots els països, o l'accés a l'educació primària d'aquests mateixos països, que també ha millorat molt. Però, per altra banda, la crisi sanitària que ha sigut global ha posat de manifest, altra vegada, que hi ha molta gent que passa fam i que les desigualtats creixen. Els rics són més rics i els pobres són més pobres. Mentre nosaltres anem per la tercera vacuna, en molts països encara no un 10% de la població s'ha pogut posar la primera vacuna. I veiem almenys dues causes d'aquesta situació. Primera, vivim en un model econòmic que descansa sobre el principi de l'acumulació i això ens desiguala. I en segon, en molts països hi ha una manca claríssima de polítiques públiques que afavoreixin la igualtat entre ciutadans. Per sort, el vostre suport i les vostres aportacions com a socis i col·laboradors de Mans Unides ens permeten seguir treballant en més de 500 projectes de cooperació al desenvolupament cada any en més de 53 països de l'Àfrica, d'Amèrica del Sud i del sud-est asiàtic. Sabem que la solució no és única. No és només treballant un aspecte
que podrem transformar aquesta realitat injusta. I per això treballem en molts àmbits de cooperació al desenvolupament, en projectes educatius a través de la construcció d'escoles i de la formació de mestres, en projectes sanitaris a través també de la construcció de centres d'atenció primària o de noves unitats en hospitals i sobretot en la formació de metges i d'infermeres o en campanyes de vacunació i prevenció. També treballant en projectes agropecuaris per la sobirania alimentària d'aquests pobles o fent pous per trobar aigua neta i construir les infraestructures de sanejament necessàries. També lluitem pels drets humans, especialment els drets de les dones que es veuen tan vulnerats i lluitant contra la violència de gènere que pateixen aquestes dones en molts d'aquests països. O en projectes que reforcen les institucions democràtiques d'aquests països i les situacions de vulnerabilitat del canvi climàtic en aquests projectes. Tots aquests projectes sumen i transformen petites realitats que demà esdevindran un futur molt més esperançador, tant pels individus com sobretot per les seves comunitats. Així doncs, moltes gràcies pel vostre suport. Sabeu que teniu les portes obertes de Mans Unides. Estem aquí al carrer Provença 229. Us esperem a tots. I els que no pugueu venir, sabeu que ens trobareu per internet a www.mansunides.org. Si voleu fer alguna aportació, també estem al Bizum, al 00051. I per acabar, us vull deixar amb el testimoni d'un bon amic, d'un soci local, perquè sense els socis locals nosaltres no arribaríem fins a aquests territoris tan llunyans. Ell és en Fuad Alrami, director de l'entitat Atil, amb qui desenvolupem un projecte molt potent al Marroc, a la ciutat de Tetuán, per prevenir la radicalització dels joves i treballar la cultura de la pau i formar-los per tal de que vulguin restar al seu país i trobin allà un futur d'esperança. Moltes gràcies. Soc Fuad Alrami, director general d'Atil, una organització no governamental marroquina i socis de Mans Unides des de fa 8 anys, responsable del programa per la prevenció de la radicalització violenta de joves a la regió nord del Marroc. En primer lloc, vull agrair a totes les socis i socis de Mans Unides el seu suport constant a la nostra feina, sobretot en aquests temps difícils per les conseqüències sanitàries, econòmiques i socials de la pandèmia Covid-19. En aquesta època de pandèmia, sens dubte, s'han accentuat moltes de les causes que provoquen la radicalització violenta de molts joves desafavorits, alhora que les restriccions imposades ens han obligat a doblar esforços per obtenir bons resultats amb menys recursos. Totes aquestes circumstàncies estan posant a prova el nostre espírit solidari i la força del voluntariat, que s'han confirmat com a companys necessaris de la tasca professional i l'enfocament científic amb què cal abordar aquestes problemàtiques. Mans Unides i Atil podem estar molt orgullosos de la nostra aliança. En un context de dificultat extrema, hem anat superant obstacles molt per sobre de les nostres millors expectatives. El programa per la prevenció de la radicalització violenta de joves ha esdevingut un model d'intervenció referencial per al sistema públic d'educació al Marroc, amb resultats tangibles i traslladables a altres zones del país. Esperem seguir comptant amb la vostra confiança i suport per donar continuïtat a aquesta iniciativa estratègica i confiem que aquest any 2022 tinguem salut per seguir treballant pels més vulnerables. Moltes gràcies a totes i tots i que Déu us beneixi.